Dios, que èpic. Vale, ahà. La intenció és no baixar, Xemín. Intentarem aconseguir-ho de forma zero tímida. Vale? Com he comentat, ara entrem a una zona bastant ràpida, la qual és bastant estret. I veus aquí pots morir, conya, no xoc. Precipici a l'esquerra, precipici a la dreta. Sí? Oh! Ai, perdona. Vale, sí. Opa! Veiem que Pol li està soltant una mica el freno, però no passa res. Francesc Mauri se'n res la polla. Mare meva, no veig res. Aquest xai està molt boig. No sé per on passo. Opa! Tenim Rock Garden.